Bon dia, nenes i nens de l'escola. Aquest és un conte que em va regalar en Quim, un nen tan petit com vosaltres, quan va deixar de ser tan petit i se'n va anar a l'escola dels grans. Cert que aquest conte és una mica diferent, perquè ens explica, ara que som tots a casa, cuidant i cuidant-nos, com viuen i com són les cases i les escoles dels infants que han nascut a altres parts del món. Comencem, doncs? Ben abrigat, sota un gran xal, a collibè de la seva mare, aquest infant del Nepal pot seguir-la a tot arreu. Quins collarets que porten aquesta nena de Tailàndia i la seva mare! A les extenses planes de Mongòlia, algunes famílies viuen en grans tendes de campanya. Aquest nen de l'Afganistan també viu dins d'una gran tenda. Encara no té un any i ja veu com una persona gran. Boníssima! A l'Equador, com a tot arreu, venen de gust les fruites molt dolces. Al Perú, una llama serveix per a tot, tant per desplaçar-se com per fer-se uns barret ben bonic amb la seva llana. Però quin fred que fa a Sibèria! Res millor que un abric de pell de ren per anar ben calentó. A la Xina, fins i tot al mig del carrer, pots veure una consola, una taula aprofitada, unes connexions i a divertir-se. Heus aquí la plaça més gran del món. A les planes de Bolívia no hi falta lloc per instal·lar-hi tobogans. Però una pissarra es pot instal·lar en qualsevol lloc. Al Pakistan, aquests nens estudien de cara a les grans muntanyes. Aquí, al Níger, s'aprèn a llegir amb l'Alcorà, escrit en àrab. És el llibre sagrat de la religió musulmana. A la Xina hi ha més de 250 milions d'infants. No tots van a l'escola, però així i tot són molts i molts alumnes.
Per tenir aigua potable, aquesta nena de les Filipines acompanya la seva mare a buscar-la lluny de casa. Quan es té son, fins i tot una capsa de cartró serveix per fer-hi una bona dormida. Bona nit, nen de la Xina. Al Nepal, qualsevol mena de cistella penjada en l'aire va bé per jugar o per dormir-hi. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat. Aquest conte ja s'ha acabat.